Obrim les portes del radar meteorològic de la Panadella i descobrim la fixació d'en Tomàs Molina pels vídeos de gatets. Imagineu per un moment que podeu controlar la pluja, que podeu aturar-la per allà on passeu. Aquesta sorprenent instal·lació artística, que de moment només s'ha pogut veure a Londres i Nova York, reprodueix la pluja en un espai tancat i atura la caiguda d'aigua just en els llocs on hi ha persones. La idea d'aquests artistes és donar el poder de controlar la meteorologia a la gent, una cosa que nosaltres no podem fer. De fet, ens conformem amb agafar el paraigües quan ens ho diuen els nostres meteoròlegs. L'equip de predictors del Meteocat es reuneix cada dia 3 vegades per actualitzar el pronòstic del temps. Analitzen totes les dades que arriben des de les diferents estacions i radars que hi ha a Catalunya i, com no, també del satèl·lit del temps més famós, el Meteosat. Va llançar-se a l'espai el 1977 i des de llavors s'ha anat actualitzant amb nous models. Els d'ara se'ls anomena de segona generació i actualment són 3 els satèl·lits Meteosat que orbiten el nostre planeta. Tots giren igual que la Terra i, per tant, sempre observen el mateix punt. De les seves imatges se'n processen fins a 12 tipus d'imatges diferents que permeten precisar molt millor les condicions atmosfèriques. Això és el que analitzen els meteoròlegs per elaborar els mapes de previsió que nosaltres acabem veient a la web del Meteocat. Ara ens esgarrifem quan pensem de com sabíem allà on plovia sense tenir radars meteorològics ràpidament. T'acostumes a aquesta millora tecnològica. També disposem de moltes més estacions meteorològiques automàtiques i no cal dir-ho, en l'àmbit de la predicció, els models meteorològics han millorat molt sempre seguint un camí paral·lel a la millora dels elements informàtics. Conforme els processadors han anat guanyant potència, han anat guanyant capacitat, els models meteorològics han estat capaços d'afinar molt més en la predicció meteorològica. Això vol dir que els meteoròlegs disposen de molta més informació i molt més precisa. Des de finals dels anys 90 emmagatzemen totes les dades que arriben al Meteocat. Hi ha més de 800 milions d'arxius. Hem volgut comprovar sobre el terreny i en un dia meteorològicament mogut d'on venen totes aquestes dades. Anem fins al municipi de Montmaneu, a l'estació meteorològica de la Panadella. L'únic punt del territori on hi ha un dels 4 radars de pluja i també una estació automàtica. Aquesta és una de les 170 estacions meteorològiques automàtiques que hi ha a tot Catalunya. Des d'aquí, cada mitja hora s'envien dades de radiació solar, vent, temperatura, humitat, pressió atmosfèrica i, sobretot, en dies com avui, també de precipitació. Tot el que està recollint aquest pluviòmetre d'aquí es pot veure automàticament a la web. I el que veiem és que el que porta acumulat el dia d'avui són 7,1 mil·límetres o litres per metre quadrat. Si el que ens interessa és saber cap on va la tempesta, ens haurem de fixar en les dades que recull la torre del costat de l'estació. Aquí la tenim, això és un radar de pluja. A dalt de tot, a més de 20 metres d'alçada, i dins d'aquesta cúpula, hi ha una gran antena que no para mai de girar. El seu funcionament bàsic consisteix en que aquesta antena, que és una antena de grans dimensions i direccional, es posiciona en una direcció, emet un feix de radiació electromagnètica, un feix d'energia en aquella direcció, i escolta per saber si aquesta energia és retornada i a partir del retorn dels diferents meteors podem elaborar mapes com aquests. S'hi pot veure la posició exacta de la tempesta a temps real i també la seva intensitat. Això és gràcies a la gran capacitat que té l'antena. Cada vegada que s'orienta cap a una direcció, en només un segon pot emetre fins a 1.000 vegades el feix d'energia per poder obtenir molts més senyals de com està la situació. La millora tecnològica ha sigut exponencial en els últims anys, però els meteoròlegs estan convençuts que la previsió del temps difícilment es farà totalment de manera automàtica. Tot i que els models meteorològics automàtics han millorat i molt, i en qualsevol butxaca de qualsevol ciutadà segur que té un smartphone que li dona la predicció meteorològica puntual de cada dels propers dies, continuem necessitant de l'element humà, i la millor predicció meteorològica possible és la que neix del consens dels predictors amb els millors models meteorològics que disposem al Servei Meteorològic de Catalunya. Hola, soc en Tomàs Molina i això de la tecnologia crec que ens canviarà la vida. Jo soc dels que pensen que això dels transhumans, del transhumanisme,
passarà. Recomana'ns un vídeo. Jo tinc un problema greu amb els vídeos de gats, perquè he hagut de desprogramar això que en el Facebook els vídeos s'engeguin sols, perquè no puc deixar-los de mirar. I quedaves allà com... O sigui, jo tinc un problema amb els gats, però ara els he desactivat i ja no miro res. A quin joc estàs enganxat? Si vull posar el cervell com pla, o sigui, com en aquest moment en què hi ha res, llavors faig el Solitario Spider, saps? Que segur bastant bo, Tinc un rècord... Crec que el rècord el tinc en 4 minuts 30, no sé quan, O sigui, que el faig bastant de presseta. Perquè vas fent com... I fas... Saps? No has de pensar fer res i el fa. Quin és el pitjor accident que has tingut amb el mòbil? Es veu aquí una coseta molt petiteta, ja sé que no es veurà. Hi ha una taqueta aquí, que jo és una de les coses que no puc suportar, que se'm faci malbé el mòbil, I estava en el correfoc, anava amb el meu fill, i van trucar-me al telèfon, i vaig pensar, l'agafes o no l'agafes? I em vaig apartar, em vaig posar d'esquena, vaig fer com així, i just el trec, i ve una guspireta i fa, pling, va aquí, i em va fer com una marqueta. I em va fer una ràbia, i la veig sempre, Quina relació tens amb els grups de WhatsApp? Soc social, però m'atabalo una miqueta. Ara aquí tinc els germans, 17, els de que naveguem, 5, els del TN migdia, 21, Espai Terra, 1, els que portem a bàsquet al meu fill, 6, ja està. Jo sóc dels que obro, faria així, obriria TN migdia, faria i ho tornaria a tancar. Quin és l'últim videojoc al que has jugat amb família o amics? A casa meva, vaig a dir una cosa terrible, no tenim consola de videojuegos. Ni una. I això, jo tinc 3 fills. Imagina't quina popularitat com a pare puc tenir amb els meus fills, Doncs no tenim cap consola de videojuegos, cap ni una. Quina funció no entens del teu telèfon? Quan hi havia la Siri aquella, el que passa que al final ja em va afartar perquè deia, calla-te, Siri, no? Però, perquè parlava en castellà, la meva Siri. I la vaig desactivar. És que una mica sorda, que perquè la portes en el cotxe i el tinc amb el Bluetooth del cotxe. I llavors li deia coses a la Siri i no m'entenia mai. Però, coño, ¿qué te he dicho? I no m'entenia. I al final em va fer ràbia perquè jo pensava, si te quiero para algo, es para cuando voy al cotxe. Saps què vull dir? Perquè és quan no tinc mans i li mano coses, i llavors ella no l'he entendido. Dic, si no m'entiendes, guapa. Però a part d'això, teníem una bona relació, El que sí que sé és que també hi ha formes analògiques de divertir-se. Algunes d'elles amb resultats que semblen gairebé digitals. Us deixem fins la setmana que ve amb aquest fantàstic truc perquè feu una reproducció en 3 dimensions de les vostres mans.